Em dic Carles Garriga, i aquí doncs, el que jo feia era estava en el magatzem. Llavors doncs, aquí preparàvem nosaltres el que era la roba i així, que ja ens venia de tota la factoria, i la posàvem doncs, ja pels clients, i els venien a comprar i els venien a buscar, i més carregar i marxar i prou. Fem una cosa, fem lo del principi, dir el nom i la feina, però molt curtet, una mica més curt que això. Més curt. Va. Sí, el nom i a què et dedicaves i ja Ah, està. vale. Ah, vale. Pensava que deies que... Sí, després ja m'expliques tot això. Vale. Vale. Doncs mira, em dic Carles Garriga, Vilaró, i em dedicava doncs, aquí doncs, al magatzem aquest que tenen aquí de l'Hort Convert. En què consistia la feina que feies? Bueno, la feina que feia era, consistia de arribar molt de matí, agafàvem doncs, totes les peces que ja s'havien fet embolicat i així a baix en el que era l'empresa. La portaven doncs, tots cap amunt, amb un muntacargues cap a la planta de dalt, i llavors allà doncs, nosaltres agafàvem doncs, tots els metros, tot el que hi havia, tot el gènere que hi havia. Llavors allà nosaltres el distribuïem. Les peces doncs, de manteleria anaven doncs, amb una màquina que posaven doncs, un plàstic, que posaven doncs, els seus còdics i la passaven doncs, per un forn i quedava doncs, a plàstic ben agafat. Es deixava doncs, en un carro i aquest carro, com ja estava, doncs, posàvem a dintre d'unes estanteries que hi havia. Llavors també hi havia doncs, els corrons, que hi havia corrons doncs, de taxar, corrons doncs, de manteleries i coses d'aquestes i, en fi, una miqueta de tot, però més que res eren texans i coses així. I un cop arribaven, doncs també ho fèiem igual, agafàvem tots els metros, agafàvem tot, ho preparàvem, llavors quan ja estava hi havia unes taules llargues i els posaven tots estirats en allà. Nosaltres agafàvem, ho apuntàvem cada un al metro, ho posàvem un segell a cada puesto, i llavors agafàvem les mides, hi havia diverses mides de diversos plàstics, diversos plàstic, agafàvem amb un ferro, estiràvem així el corró en l'aire, ja teníem el plàstic tot posat aquí i només fèiem que embolical. Els acrepàvem de dalt i baix i llavors quan ja estaven posàvem a sobre d'unes banquetes, que ara en diuen palers, però era una banqueta, amb unes fustes així, anàvem posant fins que estigués tot ple fins dalt de tot. I quan ja estava ple, més o menys una altura que estigués bé de lo que era el gènere, ja el guardàvem fins que vingués doncs, la persona doncs, que el comprés o així, i llavors nosaltres posàvem ja les etiquetes, esperar que vingués el camió, que tenia que venir a buscar, que es deia, moltes vegades era Transportes Ferrer, de Barcelona, agències de Barcelona, que ho enviaven tot doncs, cap a Ciudad Real, cap allà a Montiel, La Solana, Valdepeñas, en fi, ho enviaven tot cap allà, un tal Fernando Marín. I llavors en allà doncs, ells ja feien els seus texans, feien les seves coses, la confecció, diguéssim, no? És el que l'únic que feien. Aquí només fèiem doncs, el que era la qüestió de la roba. Quan vas entrar tu a treballar? El 2 del 2 del Dic una 76. cosa, digue'm la frase, jo vaig entrar a treballar... Ah, jo vaig entrar a treballar el 2 del 2 del 76. Sí, vaig entrar aquí. Vaig entrar aquí que vaig estar molt poc, vaig estar un any doncs, a filatura. I prou. Llavors ja quan la van tancar, ja ens van passar tots cap aquí, que ja va ser un conveni. Va ser un conveni, els que es volgués quedar, llavors ja ens agafarien, ens tornarien a agafar, els telers els van portar tots cap a la Batllòria, llavors ja van començant aquí, en aquest magatzem. I quan vas entrar hi havia ambientillo ja de que aquí passaven coses que, diguem-ne, ja s'intuïa que això... No, quan vaig entrar, no. O còpia d'un temps, còpia d'un temps. Que si diuen, se sent rumors, que aquí doncs, la filatura la tancaran, que si hi ha reunions, que si hi ha el comitè d'empresa, però llavors ja com va venir tot es va estallar, vull dir que no, ja es va estallar, ja va estar. I la teva feina era una feina així pesada, agradable? Quins torns feies? Jo començava de 8 a 1, i llavors començàvem de les 3 a les 6, aquí, sempre. Ja començava, fèiem aquest torn, i prou.
i a la tarda doncs, bueno, acabaven de fer doncs, tots els pedidors que hi havien, totes les coses que hi havien, i ja està. Sí. Fèiem coses d'aquestes. A la tarda, si hi havia alguna cosa per preparar per l'endemà de matí, doncs que vingués el camió de Barcelona a carregar per portar-ho a Barcelona, allà al carrer Alibei, doncs llavors ja ho acabaven de carregar tot, ho acabaven tot de fer-ho, i ja està, amb unes caixes grosses, i arribava el camió carregant, el baixàvem a baix, pam, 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 ja està, amb un ternal, ho baixàvem, ja està. I tenia relació amb els altres treballadors de les altres àrees de la fàbrica? Sí, a tots. Sí. Quin ambientillo Molt respirava maco. així? L'ambient més maco que hi havia. El lloc més maco que vaig estar treballant va ser aquí a Rocconbert. De tots els llocs que he estat. Ara ja em jubilo, però vull dir, dels llocs macos, macos, va ser aquest. El lloc més maco que jo he treballat. I un ambientillo maco, extens, familiar tot. Vull dir que era una cosa... Sí, hi havia vegades que tenies la millor algun roce, però vull dir, és tan puntual, que era més que res perquè hi havia un ambient fantàstic, molt maco, molt. I de la tèrmica, tu en saps alguna cosa? Bueno, jo l'havia vista. Sí, l'havia vista. O vivia algun cop que deies, pues mira, guaita, que ens falta una hora per plegar. Ja ho tenim tot fet, no? Jo què sé, vens a la tèrmica a veure el que està aquí dintre, pujàvem una escala, hi havia una escala, un passillo, i llavors feia una miqueta així, i hi havia la tèrmica en allà, que estava en funcionament. Sé que hi havia un home sempre mirant en allà, que hi havia uns miralls, i què, que fas per aquí tu, i què, igual, doncs mira, ja estem aquí, ara ja pleguem, d'aquí mitja hora pleguem, et venim a veure, doncs vinga, adéu, adéu, i marxàvem. Però vull dir, sí, l'havia vista, però vull dir que no és allò de dir que jo havia treballat en allà ni molt menys, era molt maca, era molt maca. I saps per què servia, no? Sí, allà feien el vapor per tota l'empresa, feien vapor, i llavors tota l'empresa tot anava en vapor, tant la calefacció com les bullides que feien per als tints i per tot això, vull dir que això, tot anava en vapor, i el vapor sortia tot de la tèrmica, que anava amb uns tubos tots ben tapats perquè no de fibra de vidre, em sembla que era, perquè així el vapor no es refredés ni res i anava per tota l'empresa. Sí. I què t'anava a dir? Les dones a la fàbrica, quin paper tenien? Les dones, doncs estaven a les dones, i jo en havia vist moltes aquí a les repassadores. Quan venia la roba de Batllòria cap aquí, que venia amb uns corrons molt grossos, doncs elles el repassaven. Repassaven que si hi havia algun filet, que si hi havia alguna cosa i tal que qual, hi havia feia així com unes taules així, se sentaven i anaven passant i anaven repassant. Que la millor havia alguna que no tenia res i mira, passava tot bé, ja està. Hi havia les repassadores i llavors hi havia dones en allà també, doncs, no sé, pot ser el laboratori, altres punts que hi havia per aquí dintre. Sí. I tu te'n recordes del tancament? Perquè tu ets d'aquí, Sí. Granollers. El tancament va Sí. ser fatal. Va ser horrorós. El tancament, ojalà que mai més passés una cosa així. Perquè estàvem tan bé aquí dintre, estàvem molt bé, i aleshores quan ens van dir, mireu, anem a baix que hi ha una reunió i tal que qual, i tot, ja sabíem més o menys que aviam què ha passat amb el comitè d'empresa i tots plegats, ens van posar tots aquí a l'entrada mateix, aquí a aquesta primera nau que hi ha. I van baixar tots i van dir, bueno, oiteu, mireu, que l'empresa, pues, tanca, tanca. Sé que va haver-hi un silenci sepulcral, ningú deia res, ens en vam anar tots moixos, no dèiem res, i només veies gent per als uns puestos plorant, perquè l'empresa tancava, que jo això no ho he vist mai enlloc. I, bueno, i van dir, pues ara us anirem dient els que anireu sortint i tal que qual, i jo sé que vaig ser dels últims, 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 que ja no hi havia res. I ara, no sé si érem 5 o 6, i prou. Dels que hi havia tanta gent aquí treballant, 5 o 6. I l'últim dia, que sé que ja nosaltres marxàvem, doncs vam agafar una hora o una cosa així i vam recórrer per tota l'empresa. La vam recórrer. Vam dir, això ja no veurem mai més ni res.
El que sí que no volíem veure és que com la tiressin a terra. Això no. No volíem. Per mi va ser una satisfacció de dir, ostres, doncs mira, que es fa una biblioteca, ostres, mira, que hi ha un bar, ostres, mira, guaita, que ara jo vinc aquí al bar i disfruto, i estic aquí, doncs, un posto que estaven els telers, en allà, i disfrutes. Però vull dir que va ser un trauma, va ser un trauma, perquè estava més bé aquí que a casa. Sí, això era uns familiars molt bons, molt macos. Estava molt bé. I vens tu de tant en tant a la Sí, sí, a veure-ho. Sí. Jo treballava aquí, en aquest magatzem que hi ha aquí, aquí on hem passat per aquest túnel, aquí, com aquest pont que hi ha aquí, doncs en allà entraven els camions de cul, entraven de cul, i per sobre hi havia un rails amb un ternal, i agafàvem la roba així, doncs amb una corda, l'agafàvem i la baixàvem a baix. A baix, que el camió no era tapat ni res, tenien que venir camions que no fossin tapats. Baixàvem la roba a baix i d'allà doncs passàvem a dintre els camions. Ja està. Sempre. Sempre, sempre. Vull dir que jo sí que he vingut vegades i ho he estat mirant i tot això i tal. Sí, vens i te'n recordes de quan sí, estaves aquí? Sí, sí. Vens sol a passejar per aquí alguna vegada? Sí, o sol acompanyat, sí, a vegades que els hi digui a gent, jo, com és això? Veieu tots aquests ponts que hi ha aquí, com ho comunicàvem un cantó a l'altre, i llavors al cantó de la carretera hi havia doncs, tot un magatzem de corrons i tot això, en allà, doncs nosaltres hi estàvem molt temps, però era molt maco, era molt maco. Sí, estava I bé. I si penses en alguna anècdota d'aquestes, d'alguna que et va passant aquí, que fos així mínimament divertit o així, te'n recordes d'alguna? Una cosa que us passés, allà treballant, amb aquells... Una anècdota divertida. O no, és que tots ho eren. Sí, ens ho passàvem bé. Sí, ens ho passàvem bé. Sí, hi havia dues dones, hi havia la Dolores, hi havia la Maria, aquí nosaltres treballant, hi havia un altre noi que es deia Francisco, i érem quatre nois, ell i jo, i la Dolores i la Maria. La Dolores i la Maria s'encarregava més d'això que t'he dit jo, de lo que eren les manteleries, posar-les a la màquina, que era una màquina petita, no era gaire gran, i res, les sellaven, passaven per dintre de lo que era el forn, i ja està. Ells s'encarregava més que res d'això. Sí. Les dues. Però sempre estàvem molt, molt bé, molt bé. Feien molt vegades la punyeta o així, què, Maria, com estàs? Y qué no sé qué va, y sí, y ¿dónde estáis? Allá abajo, y así, siempre. Ah, nos vamos al lado de la carretera. Y así, siempre estaba, y así. Llavors, bueno, no sé, a tu et sembla interessant, no?, l'ús que s'han fet ara, no? Sí, almenys es conserva. Sí, almenys es conserva. Sí, el que estàs veient als ponts aquests que hi ha aquí, tot això, encara a sobre es veu, que hi ha una viga llarga, que hi ha com uns enganxes així, doncs per allà passava una vagoneta, però jo no, aquesta no la vaig veure mai, però sí que es passava d'un cantó a l'altre, i nosaltres travessàvem d'un cantó a l'altre cap a la carretera, d'aquí cap allà, anàvem per tot arreu, sí. Passa que ja estava molt abandonat, Aquesta, l'altra nau que estava al mig i tot això, estava tot molt tirat per terra, hi havia vegades que si volíem posar algunes banquetes o alguna cosa, doncs teníem que treure coses, escombrar-ho, netejar-ho, per posar-ho allà. Estava molt... Ja havia com molt deixat des de que se va... Tu recordes el primer dia que vas venir a treballar? Sí. Vas dir, mare de Déu, quin soroll. És l'única cosa. Digue, el primer dia que vas venir a treballar? El primer dia que vaig venir treballant aquí va ser... Què vols dir, aquí o a la filatura? Bueno, el primer dia, a la filatura. El primer dia. Doncs pues, sé que vaig venir allà i un soroll allà, així en allà, ens van dir, mira, has d'agafar aquests conos i els hem d'anar posant, quan sigui hora de treure'ls, ja us diran per treure'ls, els poseu el fil en aquí, així i tal. Dic, mare de Déu, quin xivarri que hi ha aquí dintre, senyor. Me'n recordo d'això. Sí. Però ja dic, en allà baix vam estar-hi molt poc, molt poc, molt poc. Sí. Bueno, en resum, el teu record és molt bo, no? Sí. A mi sí. A mi sí. A mi em va agradar molt. A mi em va agradar molt. I més que res estan aquí i tot això, i la gent que hi havia i tot això. Sí, ara és clar, ja molts fallen, molts falten, perquè ja, home, hi ara gent molt gran. Les que van sortir d'aquí eren gent gran.
i ara bastant gent gran, però sí, no, m'ho vaig passar molt bé, molt bé. Guardes alguna cosa a casa teva de la Rocambole, algun record? Ojalà. Sí que hi havia una cosa que posava algo així de Rocambole. I avui ho he estat mirant. Va sortir un diari, el diari d'aquí, Granollers i tal, ja ho tornaré a mirar. I vaig retallar el dia que nosaltres vàrem sortir, que sortíem. Sortíem. Hi havia un escrit que deia les últimes persones tal que qual de la Rocambole que ja surten de la Rocambole i la Rocambole queda tancada. Els últims, i estàvem allà fotografiats. I ja no sé on ho tinc, perquè és que sé que ho vaig guardar, ho dic, això ho guardo perquè és que ho vull guardar. I tinc records molt macos, això sí, sí. Sí. Llàstima, allà, hi havia coses molt maques per aquí. Es devien llançar, es devien abandonar, o es devien, jo què sé, cremar, o es devien vendre, o mil coses. Però hi havia coses molt maques, molt maques. Llançadores, hi havia vegades que havíem alguna llançadora, o coses així, però vull dir, bueno, clar, hi havia coses molt abandonades. Aquell cantó, aquesta nau del mig mateix, era una nau doncs, que allà hi havia bastanta coseta. Me'n recordo que hi havien apuntat coses de gent i tot això. Sí, hi havia, jo he estat en aquí, tal que qual, així, o una llibreteta petita, coses així, trobàvem coses d'aquestes. Sí, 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 és la cosa que hi havia. Que ojalà, ojalà que duri com més anys millor, això, i que es guardi, que no es llenci. Perquè el que és la tèrmica mateix, les vegades que jo he pogut estar-hi, a mi m'agradava molt, m'agradava. I, bueno, sí, però vull dir, és una cosa d'aquelles que a mi quan em van dir, diu, no, no, la tèrmica es conserva. Dic, menys mal que es conservi. I dels altres cantons, pues, tot el que he pogut anar entrant pues, m'ha agradat. I ara aquí on es fa aquesta miqueta de fira i tal, en aquí me'n recordo que, a veure, quan teníem les caixes de bitlles fetes amb els fils, que venia de la filatura d'allà baix, passava com un carrilet per sobre, anava com un carrilet, així era enganxat, tot, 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 fins aquí dintre. I aquí dintre, quan arribava, baixava el que era el carrilet fins a baix de tot, no sé si anaven 4 o 5 caixes, però plenes de fil. I allà, doncs, agafaven el fil i, bueno, manipulaven. Sí, aquí, aquesta nau que hi ha aquí, que fan aquesta miqueta de fira. Sí.